El Saló Turístic Internacional de Catalunya, el Bitravel, ha començat just aquest divendres i s'allargarà fins al proper diumenge. Hi han representats totes les comunitats autònomes, fins a 50 països i regions de tot el món. Un total de 200 expositors. També són les Terres de l'Ebre, promocionant territori, producte, gent i gastronomia. Especialment per les Terres de l'Ebre això té una importància gran. Per què? Perquè una part molt important de la seva demanda té l'origen en aquest mercat. De fet, si agaféssim el mercat domèstic català i espanyol, veuríem que en el cas de les Terres de l'Ebre, el 78% del mercat té aquest origen. I d'aquest una part molt, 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 molt important és precisament de Barcelona i del seu entorn metropolità. Amb què arribem? Doncs amb aquesta oferta de propostes i serveis dels nostres municipis i consells comarcals signants del conveni, que el que volen és fer conèixer els nostres principals atractius, tant en l'interior com en el litoral d'aquest territori. L'aspecte gastronòmic és un dels que més interès desperta entre els visitants, els turistes que arriben a les Terres de l'Ebre i tenen tot tipus de varietats. Nosaltres som un col·lectiu de cuina que ara al gener va fer 6 anys i avui hem vingut a representar les nostres terres d'allà de l'Ebre i portant menjars típics d'allà per poder que la gent pugui degustar aquí. En el mercat global del turisme la competència és feroig. Aquí tothom competeix contra tothom, ja sigui Oceania, Àfrica, Àsia, qualsevol part del món està representada en aquest saló turístic. Les Terres de l'Ebre busquen el seu espai, però n'hi ha d'altres.